On has estat? Vaig estar a la Universitat de Glasgow, en concret a l'Institute of Health and Wellbeing, a Escòcia, Regne Unit. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? Durant l'estada, volia conèixer com una altra universitat europea organitzava els estudis de doctorat. També volia aprofitar per conèixer companys i compartir amb ells experiències i aprendre de les seves pràctiques. Com vas preparar la teva estada? Per preparar l'estada vaig assistir a una de les sessions Erasmus Talks que la Universitat Pompeu Fabra va organitzar. També vaig mirar alguns dels vídeos dels companys que havien fet una estada en edicions anteriors. Pel que fa al contacte, em vaig entrevistar amb alguns professors del meu departament i ells em van facilitar la persona de contacte a l'institut on vaig fer les pràctiques. Abans de marxar, també em vaig mirar el web d'aquesta institució per conèixer una mica com estaven organitzats. Quines activitats de l'estada destacaries? Vaig trobar molt interessant les entrevistes que vaig mantenir amb els responsables d'alguns dels àmbits del Graduate School. Per una altra part, la trobada amb estudiants de la Universitat de Glasgow que tenien previst fer una estada Erasmus a la Universitat Pompeu Fabra. Finalment, la presentació del codi de bones pràctiques que la Universitat de Glasgow té pels seus estudiants de doctorat també la vaig trobar molt interessant. Què és el que més t'ha sorprès? El que més em va sorprendre durant l'estada va ser l'hospitalitat i la predisposició que van tenir per explicar-me com s'organitzen, per desenvolupar aquelles qüestions que van tractar durant les entrevistes i per mantenir el contacte més enllà de l'estada. Per una altra part, em va sorprendre l'alt grau d'implicació que tenen els estudiants a la vida universitària i la importància que la Universitat de Glasgow dona a la captació de recursos externs. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Crec que és important preparar-se l'estada amb temps, també marcar-se uns objectius i ser flexible. Un altre consell és parlar amb els companys que hagin fet una estada en edicions anteriors. No defallir davant de les dificultats a l'hora de contactar amb la universitat d'acollida o per marcar una agenda d'activitats. Veure la convocatòria com una oportunitat per aprendre i per disfrutar. En el meu cas, l'experiència va ser molt gratificant i enriquidora i, si tinc oportunitat, m'agradaria tornar a repetir. Així que animo a tothom a participar i fer una estada a Erasmus.